Una cosa rapideta. Aquí a la meva esquerra tenim a un mestre, a un professional, a un home que porta molts anys tocant per tot el món. I quan dic tot el món, dic tot el món. Quique Serrano! Gràcies, estimats! Gràcies. Com dos rius, com dos rius. Al baix tenim un altre mestre, és que aquest grup està tot ple de mestres. Menú i jo, tots som mestres, bons, professionals, tots. Precisament. Al baix tenim Valen Llopis! A la guitarra tenim el nostre mentor, no podem fer res sense que ell ho supervisi, perquè és el millor, perquè és el que ens sap més i és el que ens porta pel camí de la Buenaventura. Manel Solsona! I a la veu, qui tenim a la veu? Sabeu qui ha trucat? Florentino Pérez ha trucat per interessar-se per ella i tot, que la vol fitxar, però ella ha dit que no, que es queda aquí. Es queda aquí a Catalunya amb nosaltres, a Sant Cugat. Lola Rivero! I jo sabeu, la bateria, ja us ho he dit abans, el nostre cantant sordomudo, Josep Montoliu. Gràcies, gràcies. El mordo. M'emociono, m'emociono. Això és el guate que teniu per una estoneta. Teniu pressa? Sí o no? Bueno, doncs, si teniu pressa, marxem. Si no, ens quedem una estona, eh? Gracias, Sant Cugat.